Una de les cites més tradicionals dels estius en la Pobla i que tant els xiquets com les xiquetes esperen amb més ganes no s'haurà d'ajornar. L'any 2020 no serà recordat per l'any de la suspensió dels campaments d'estiu de Quercus, ja que l'associació juvenil finalment sí que donarà l'opció a que els joves d'entre 14 i 19 anys puguin gaudir de la natura i la diversió del 18 al 25 de juliol. Un campament, això sí, reduït pel que fa als dies i els torns disponibles, però el més important és no deixar els joves de la Pobla sense un dels seus grans moments de l'any. Quan varen començar a plantejar-se la programació del campament i varen veure que era possible, varen tirar per acabant. De moment hem pogut confirmar el campament de joves, que serà del 18 al 25 de juliol. Ja l'hem anunciat a les nostres xarxes socials, l'hem anunciat al nostre Facebook i al nostre Instagram. I bueno, les edats són de 14 a 19 anys i les inscripcions les farem online des de l'1 de juliol a través d'un correu electrònic que compartirem a les nostres xarxes. El campament enguany comptarà amb totes les mesures de prevenció possibles per evitar ser focus d'infecció per Covid-19. No renunciar a fer el campament no està renyit en extremar les precaucions al màxim, per tal que el campament jove només siga una setmana de diversió en la muntanya. Nosaltres el que hem fet és que aquest any hem bloquejat tot l'alberg per a nosaltres, de normal el compartim amb altres persones, i a banda d'això la mesura principal que hem fet és que abans de pujar al campament farem uns tests ràpids tant als acampats com per als monitors. Així ens assegurem que dins de tot el que puguem fer partim de la base de que cap dels acampats ni dels monitors que pugen al campament tenen el Covid. I a partir d'ahí mantindrem les distàncies de seguretat i una sèrie de protocols que anem a incloure, per exemple les habitacions. Este any, en lloc de ser de 6 xiquets, van a ser de 4, reduïm així les ràtios i després tots els protocols que incluïs a Benesport dins de l'alberg, doncs nosaltres els anem a incluir també dins del campament. Per a més informació del campament jove de Quercus, que tindrà lloc del 18 al 25 de juliol, poden seguir les xarxes socials de l'associació, tant en Facebook com en Instagram, o també realitzar qualsevol consulta al telèfon 667-812-949. Yeah.